La Segona Guerra Mundial, l'Organització de la Pau. Els aliats, recordem, Estats Units, la URSS, Gran Bretanya i França, havien après dels errors de la Primera Guerra Mundial, on van fer una societat de nacions que no va poder evitar la guerra, o que el Tractat de Versalles va recaure totes les culpes a Alemanya. També un altre aspecte a destacar és que havia quedat clar que dos països estaven per sobre de tots. N'hi havia dues superpotències, Estats Units i l'URSS. En aquest context es van fer dues conferències de pau. La conferència de Yalta, una ciutat ubicada al mar de Crimea, a l'URSS, al febrer de 1945, Stalin, Roosevelt i Churchill, Stalin és aquest personatge d'aquí de la dreta, Roosevelt en tenia al centre i Churchill per Anglaterra. Van discutir la situació d'Europa un cop fos alliberat pels nazis. El context era molt favorable a la URSS, ja que l'exèrcit soviètic havia alliberat tota Europa de l'est. I dins d'aquest context es van arribar a una sèrie d'acords. Alguns es van complir, d'altres no. A la zona de l'est d'Europa, Stalin es va comprometre a fer eleccions lliures i democràtiques, cosa que no va fer. Alemanya, a més de ser desarmada, es dividiria en 4 parts i cadascuna seria governada per una de les potències pensadores. Estats Units, URSS, França i Regne Unit. Aquí, aquest plànol, aquest mapa, teniu. Aquesta zona seria controlada per l'URSS, aquesta zona per Anglaterra, aquesta zona d'Alemanya per Estats Units i aquesta zona per França. I es plantejava la creació de l'ONU. Recordem que la Societat de Nacions va ser un autèntic fracàs perquè no va evitar la Segona Guerra Mundial. Conferència a Potsdam, el juliol del 1945. Es comença a fer claríssimament, evidentment, que n'hi ha molt desacord dins dels aliats. Eren aliats, però ja sabem que tots dos països, totes dues superpotències, Estats Units i l'URSS, eren antagonistes en temes polítics i en temes econòmics. Només coincidiran a iniciar judicis de guerra contra els crims dels nazis. Canvis territorials. Mireu, aquí tenim un mapa d'Europa després de la Primera Guerra Mundial i un mapa d'Europa després de la Segona Guerra Mundial. El que podem comprovar és que, per exemple, aquesta Alemanya d'aquí de la Primera Guerra Mundial desapareix, serà una Alemanya dividida en 4 parts, com hem dit abans, que Polònia perdrà territoris, el Regne Unit i els Estats Units acceptaran aquell conveni que va fer l'URSS amb Hitler i que la URSS li permetrà conservar aquells territoris pactats el 1939 i, a més, la Pau de París de 1947, l'URSS va incorporar els estats bàltics, mireu aquí, els tenia aquí, Estònia, Letònia i Lituània, els incorporarà, territoris de Polònia, de Finlàndia i de Romania. Hongria tornarà a les seves fronteres i, evidentment, Itàlia, una de les perdedores, perdrà les seves colònies gregues i Ístria. Conseqüències. Anem a parlar de l'apartat de conseqüències d'aquesta Segona Guerra Mundial i el dividem en uns subapartats. Pèrdues humanes. Van morir 60 milions de persones. A més, hem d'afegir les morts indirectes per la fam, per les malalties o, per exemple, pels efectes de les bombes atòmiques d'Hiroshima i Nagasaki, on dècades després encara morirà gent per aquestes 2 bombes atòmiques. A més, 36 milions de ferits, mutilats, i 3 de desapareguts. El que va sobreviure va patir una crisi moral brutal. Els aliats, a més, van anar descobrint l'horror dels camps de concentració nazi, on Hitler va assassinar a 6 milions de jueus i altres persones per ideologia, per raça o per creença. Aquí tenim un gràfic on podem comprovar el número de víctimes d'aquesta Segona Guerra Mundial i el país que més va patir va ser la URSS, amb gairebé 24 milions de morts, i seguida de Xina, Polònia. A més, aquest gràfic relatiu, aquest gràfic de sectors, ens mostra com van morir molts civils. Més de la meitat de les morts van ser morts civils, cosa realment que en un conflicte és molt cruel. Pèrdues econòmiques. Bé, Europa és que va quedar totalment arrasada. Les comunicacions van desaparèixer. No hi havia petroli, no hi havia producció industrial.
les pèrdues i la destrucció va ser molt, molt més gran que qualsevol altre conflicte. Això sí, es van engegar mecanismes per reconstruir, per evitar una nova crisi com la del 29. Què va causar la guerra? Es crea els acords de Bretton Woods de 1944, es crea el Fons Monetari Internacional, l'FMI, i el Banc Mundial, que s'encarregaran el seu objectiu és que no torni a haver una crisi com la del 29. I el context, acaba la Segona Guerra Mundial i entrem en una nova guerra que li diem una guerra freda, una guerra on el món passa a mans de la URSS i dels Estats Units, dos grans superpotències que no s'enfrontaran directament, però n'hi haurà enfrontaments indirectes d'altres territoris en països de la seva òrbita. És el que anomenem Guerra Freda. I, a més, afegir que els països europeus perdran els seus imperis colonials i es començaran a plantejar la necessitat d'unificar Europa. Però aquesta necessitat primer serà una necessitat econòmica i en la creació de la CECA, per exemple, o de la CE, de la Comunitat Europea, que acabarà en la formació de la Unió Europea, la Unió Europea actual que tenim, que més que una unió econòmica és una unió social i política. L'Organització de Nacions Unides. La Societat de Nacions ja hem dit que va ser totalment inoperant, no va poder evitar la Segona Guerra Mundial. I per salvaguardar la pau, els països vencedors crearan la ONU, l'Organització de Nacions Unides. El 1945, a juliol, a la Conferència de San Francisco, es redactarà la Carta Fundacional amb 4 objectius. Defensar els drets de les persones, mantenir la pau, que els pobles es puguin determinar lliurement i una cooperació entre els pobles. I dins d'aquesta Unió Europea hem de tenir un organisme que és el Consell de Seguretat, que tenia aquí un esquema de l'ordre mundial que està format per les potències guanyadores, Estats Units, URSS, Xina, França i Regne Unit, i que tenen el dret de veto. És a dir, fins i tot avui dia aquest Consell de Seguretat funciona i qualsevol acord que s'hagi de prendre a la ONU ha d'estar per aquests 5 validat. Si un d'ells diu que no, l'acord no seria vàlid.